videoconferència... No, videoconferència no... Joder. Bueno, és igual, aprofitaré. Hola, rebels, què tal? Bé, aquí em veieu. Estic a la sala de control, tinc aquí davant de la finestra una miqueta més avall, tinc el famós forat negre. Sí, i per fi m'han arribat els paquets de la naga. No vegis com estan les aduanes del nou ordre. Bueno, en realitat no sé si ni tan sols ha passat l'aduana, perquè coneixent el nou ordre no crec que entri ni surti res del territori del nou ordre, almenys no lícitament. Però aquí el tenim, un condensador de flux en tota regla, en necessitava un. A veure, això anava així. Perfecte. Condensador... sí, estic enterat de lo de les mandarines, la Nublanca i la neu, sí. Jo ja els hi vaig dir. Vale. Jo ja els hi vaig dir. Els hi vaig donar el CD amb el programa i els hi vaig dir, sobretot, el forat negre no està operatiu encara, és inestable, pot explotar en qualsevol moment si el feu servir quan no toca. No, però elles el van fer servir. I els hi vaig dir, no el feu servir. Bé, aquesta part potser me la vaig saltar, no? És igual. Vull dir, és de bojos! És que no ho entenc. Bueno, total, és igual. Estic solucionant el percal. Quan el forat negre s'estabilitzi del tot, deixaran d'aparèixer mandarines, que ja podrien haver sigut litxis, que són molt més bons i molt més energètics. Bueno, l'energètics no ho sé, però ho suposo. És igual. Litxis millor. Estareu pensant, perfecte. L'Eric està a punt de crear un forat negre. La rebel·lió avança. Cada cop són més. Però hi ha una cosa que falla, o en realitat dues coses. Quina és la més important? M'he quedat sense energia. Bueno, no, encara en conservo, no? Prou per mantenir el forat negre uns quants dies, sense que exploti. Però és igual, la vaig gastar tota per crear-lo. No me'n quedi, necessito energia per al pas final de contenir el forat negre. Un cop contingut, en realitat xuparà menys energia que un ordinador. Però el cas és, d'on coi trec jo l'energia? En Kalel em va recomanar, em va fer un suggeriment una mica descabellat. Em va dir que agafés l'energia directament de les centrals del nou ordre. Això suposaria una cosa, no? Jo apreto la tecla, el forat negre aconsegueix estabilitzar-se i tot el districte central es queda sense llum. No us agrada la idea, no? Doncs bé, estic intentant aconseguir formes d'energia alternatives, no? He intentat crear antimatèria, però els resultats han sigut desastrosos, explosius. Bé, el cas és que estic fotut. Bueno, en realitat tots, perquè si el forat negre s'allibera del control, pum! Adeu rebel·lió, adeu nou ordre, adeu planeta Terra. I en realitat, adeu sistema solar. Però bé, què hi farem? Quin és l'altre tema? L'altre tema és, des del principi pensava que tard o d'hora sortiria. Traicions. A veure, qui ens pot traicionar? Sí, ja s'han descobert uns quants traïdors, no? Però immediatament se'ls ha fet fora o... I... Bé, el cas és que... Traïdors. La gent ja em comença a enviar emails dient «I com collons! Descobrirem els traïdors!» I jo... Ja em veu enviar la pregunta. Si els agents del cos poden llegir els nostres pensaments mitjançant els seus cascs. Fàcil. Una, o el cos ha detectat un rebel i li està llegint el pensament, o dues, hi ha un infiltrat de veritat. Si hi ha un infiltrat de veritat, què s'ha de fer? Doncs molt fàcil, aconseguir un dels cascs d'algun agent del cos, si és que s'ha implementat la tecnologia, perquè jo, sincerament, no ho crec. I si s'ha implementat la tecnologia, ens posem el casc i llegim la ment dels demés. I així podem descobrir qui és el traïdor. Acabo de prendre un Gelocatil, així que no us preocupeu, no tornarà a passar. A veure...
casa Ikari. Ah, mira, aquest el conec jo. Coneixereu aviat, segurament. Deia que volia fer vídeos. Ei, Eric, els agents del cos tenen en Darth Goku... En Darth Goku? El tenen rodejat. Està a casa seva i no pot sortir. Què fem? En Darth Goku? Que es podreixi. Bueno, va. A veure, buscaré informació ara. El forat negre... Jo crec que el puc deixar solet un rato, que no li passarà res. Vale. Perfecte. A veure si puc fer alguna cosa. Fins ara, rebels.